beu de la font trobada, solitari pedrís que acollia un minyó a la plana de Vic. L'aigua de la memòria fa translúcid l'ahir i el somni, com el temps, deixa un ròssec subtil. Mentre sonen llaüt i tamborí a la plaça, el noi toca amb la punta dels dits paraules que ja són vellut antic, àmfora tornejada o tremolós espill. Encara espigolàvem al cor del segle XX cobles fresques a l'era o un romans ple d'enginy. Una oreneta es mola al cel ras de l'estiu i l'heura de l'enyor que s'enfila en la nit sap que el minyó tenia un nom fragant, Jacint. A la cruïlla incerta dels anys i dels camins es dessagna el crepuscle, senyera del país, i el Canigó, tot blanc, s'adormia gentil. Diguem mots de cançó, Balma, Còdol, Garbí, contra l'amarga pena de l'oblit.